benvinguts al Molí d'en Sopa, un dels molins fariners més antics de la història de Mallorca. Jo sóc Antoni Lozano, l'actual gerent del Molí d'en Sopa. El nom de Molí d'en Sopa aquí a Manacor ve de la família Pastor, que de mal nom li deien Sopa. Aquest molí era del segle XVI i se va conservar amb les seves propietats fins a l'any 1920. Després hi va haver una sèrie de reestructuracions que no eren les originals a dins de lo que era el molí, i fins que un dia va caure un llamp. Exactament el dia 10 de febrer del 2007, el motiu de que va caure aquell llamp en el molí va ser perquè les aspes del molí no eren les originals. Estaven fetes de ferro i moltes de les seves propietats de lo que era el molí original ja no hi eren. I a través d'aquell llamp va cremar tota aquesta banda i va donar lloc a una reestructuració realment com era en el seu origen. Gràcies al Consell Insular s'ha pogut restaurar, i amb la col·laboració de l'amo del molí, tot el que era la part originària del Molí d'en Sopa. Ara, actualment, es poden visitar per la part interior i veure les parts cremades, que va cremar tot el que era el llamp quan va haver aquest incendi. És una de les visites obligades a la zona de Manacor quan se passa per aquí, anant a les coves del Drac. Actualment, el Molí d'en Sopa forma part d'un dels restaurants més emblemàtics de la zona de Manacor, i tenim portes obertes per a tot el que vulgui visitar tot el que és la restauració del Molí d'en Sopa, veure totes les parts que estan cremades. Tenim peces que realment són històriques i es pot veure com era una vivenda antigament a dins d'un molí.